El segell? No l'hem posat al segell? Sí? Aina. Què fèieu vosaltres, Gerard i Aro, aquí en el mostrador? Dèiem que passàvem la carta, ho posàvem un segell i dèiem si cobrava menys o cobrava més. I què més? Què fèiem després amb la carta? Després la posàvem aquí, que és per guardar les cartes. Molt bé, perfecte. I després li donàvem Ah, què li donàvem? el tiquet. El tiquet conforme havia pagat el segell de la carta, sí? Molt bé. A veure, què feu aquí assentats vosaltres? I què heu fet amb la carta llavors? Ens l'han passat. Sí? Què més, Aina? I heu hagut de pagar? I què us han donat? Què porteu a la mà de color blanc? Un tíquet conforme heu pagat? Sí? Molt bé. Ismaïl, per qui és aquesta? Per l'Anna Brunet, també. Per l'Anna. Vinga, Isaac. Isaac, gira la carta. Per qui és aquesta? Digue-li. Arlet, ajuda l'Isaac. Marta Alonso. Vinga, doncs posem-li a la capseta de la Marta. Arlet, ajuda a l'Ismaïl. A l'Anna, aquí dalt. Molt bé. Veus? Què és- Estàvem en el magatzem i les cartes que estaven per aquí doncs les anàvem classificant per les caixes aquestes. I qui són aquestes caixes? Què posa aquí? Aquesta P4A Són els noms d'aquí. Però qui són els noms d'aquí? de les mestres. De les mestres a qui van dirigides les cartes que hem fet, no? I ara què? Un cop posat, qui ho ve a buscar, això? Els cartells. Molt bé. Molt bé, qui sou vosaltres? Cartells. I què feu? Anem a enviar cartes Aneu a portar cartes aquí. a les mestres. I a qui li has de portar, tu, Àlex? A la Cristina Santos. I tu, Alexander? A l'Anna. Doncs vinga, fem les cartes. Vinga. Bon dia. Ui, Alexander, què portes? Cartes! I tu qui ets que em portes cartes? Ets el carter? I per qui són aquestes cartes, Alexander? Per mi o pels nens? Ho mirem, a veure. Anna Brunet, Anna, sí, Anna Brunet,
Que sí, tant. Vale, diu, vale. Ai, quin cartó més guapo. Però mira quina carta més maca que m'han fet. Hola, Anna, soc l'Aina. Ets molt guapa. M'encanta rebre cartes. Moltes gràcies, carter. Digue-li de res. Si tens més, tenim a les portes, que m'agraden molt, Molt bé. Adéu. Adéu. Vinga, què vas a fer amb Jat ara? A portar-li cartes aquí. Vinga, doncs, va, obre. Hola. Bona tarda. Hola, sí, sóc la Berta Alonso. Ui, Sant David, què m'aportes? Unes cartes. I per qui són aquestes cartes, Amjad? Per la Berta Molt bé. Alonso. A veure... Apa, totes per tu. Mira, 1, 2, 3, 4 i 5. Fem una cosa, les obrirem després amb ells, d'acord? Vale. Vale. Direm gràcies al carter. Gràcies. Gràcies, carter. Adéu.